I jo crec que és el moment. No sé, jo tinc 45 anys i mai en tota la vida he sentit aquesta frase, aquesta que estic dient ara, és el moment. Jo ho sento així, ho sento de veritat. O sigui, crec que sí, que la gent està farta de tenir una vida plena de coses i buida de sentit. I que, la veritat, potser una vida molt llarga i medicalitzada i buida doncs no ens acaba de compensar. I potser és curta i plena de sentit, i intensa i vinculada als altres, que és de l'única manera que podem viure-la plenament. En algun moment, si més no. O sigui, no dir que les circumstàncies són sempre... La realitat és la que és, i a vegades no és la reciprocitat del que tu exposes o del teu desig, però ara que vull parlar amb la Bàrbara, que un té un projecte i sembla que perquè hi té molt de desig, això que el desig no acabi de ser una cosa amb prou pes com per donar-li espai a aquesta possibilitat infinita que tenim tots. I és l'únic que pot veritablement guiar la nostra vida, orientar-la cap a un horitzó que no ompli de sentit, perquè respon i està vinculada a aquest ser únic de cada un de nosaltres. O sigui, són peces úniques en relació amb els altres indissociablement. Quan dissociem això, ens quedem penjats. I jo sento això, que és el moment de portar emoció i de portar vulnerabilitat a cada cosa, tot i que sabem que l'ésser humà és inconstant, amb el seu amor, amb la seva actitud, que som inconstants, és una cosa així, vull dir que només hi ha un horitzó que es pugui anomenar amor i llibertat i pau i bellesa, són coses que ens inspiren i que són constants, que tenim allà per orientar la nostra vida, però que nosaltres som potencialment això i no ho som constantment. Hem d'assumir això, però és que el fet de negar això ens fa perdre tota possibilitat d'escriure la nostra història de veritat. És a dir, jo soc la Lídia i què he fet? Què he fet que veritablement hagi mogut muntanyes? És a dir, amb amor i amb interès i amb desig i amb risc. I que sigui que sembli una boja, perquè a vegades et poses a... I sí! Sabes? I sí! Què? Doncs jo us asseguro que a mi em funciona. O sigui, a mi Alici i tenia un entusiasme i omplir de coses la relació i les mirades, em deia la Sara, molt maco, em va tocar perquè em vas dir demà ens trobarem i ens mirarem els ulls, saps? I t'ho juro que estava esperant al bar i pensava, ara entrarà i ens mirarem els ulls. Saps? I són frases que m'he donat compte que jo dic, però no sé si havia trobat algú que m'ho digués així, d'aquesta manera, amb un mail, hola, bona tarda, volem fer coses, saps? Perquè sí, jo llenço molt i a vegades estem tan acostumats a aquesta fredor que interpretem aquestes coses, o sigui, sembla que ens hàgim de casar ja perquè em dius et miraré els ulls, no, ens estimarem i mirarem de cuidar-nos tot el possible i jo faré l'espai possible perquè siguis qui ets i tu faràs l'espai perquè jo sigui qui soc i això és estimar, o sigui, no envair a l'altre sinó donar-li un espai perquè sigui i tenir consciència de la diferència que hi ha i de la possibilitat d'enriquir-nos perquè precisament som diferents, no sé, aquesta homogeneïtat, aquesta cosa de posar-nos cartells i d'estar ben ubicats a les tendes per saber, i si no tens un bon cartell ja no vens, és així, estàs fora de les tendes, estàs fora del mercat, estàs fora de la possibilitat de guanyar diners, per això és cert que ens ho hem de plantejar i replantejar, que deies ara en aquest escrit, no he vist, que els beneficis no són el primer. I és veritat, a més és que no ho és, o sigui, quan nosaltres som una infinita necessitat d'estimar i de ser estimats, i saps precisament que tot vol d'això, però ho dissociem i és... Hi ha una dissociació terrible que penso que està feta per jerarquitzar, per posar damunt allò
és un tipus de societat que evidentment no dona sentit a la vida. En total són 70 anys o 80 o 120 que ara podem viure entubats i ben medicalitzats, és igual, no? Vull dir que és igual, que ens morim, que vull dir que ho escrivim alguna cosa i donem sentit o... I bueno, doncs jo estic també ficada amb aquest despertar, la consciència. Hi ha una frase molt bonica que diu: seràs creat sense tu, però no seràs salvat sense tu. La idea de que un dia et va donar llum, però arriba un altre dia en el que has de decidir tu si vols donar llum, la llum de la consciència, encendre-la i mirar que ets una realitat absolutament vinculada als altres, i que no dones un pas sense estar relacionant-te amb algú. I per això doncs us canto una cançó per introduir. Bueno, us cantaré dues cançons. Una que és una mica... No sé l'ordre ben bé, no sé quin pot ser millor l'ordre. Una és un drama, però és molt bonica, i l'altra és més una mica el que hem vingut a fer i el que hem decidit fer, que és fer la revolució i tornar-la a fer, i tornar-la a fer, i tornar-la a fer fins que s'acabi la vida, perquè és així. Llavors, doncs... Hola, bon dia, què tal? Mira, aquí tens dos seients aquí davant, si vols. Doncs això, us canto aquesta cançó que jo estic bastant relacionada molt relacionada amb el procés constituent de la Teresa Forcades i de l'Arcadi Oliveres, perquè considero que és una possibilitat que, si més no, inspira. I a mi em fa sentir que és de veritat. Davant de tot aquest món de mentida, en el que ens hem transformat i hem normalitzat, doncs és això, alguna cosa que sigui tot el que sigui de mentida no m'ha interessat mai i per això sempre he viscut com en un globo, però ara de sobte és com que ens plantegem que les coses puguin ser de veritat. Que no ho sents, ja es parla de revolució, és com un sospir. Que no ho sents, ja es parla de revolució, és com un sospir. Mentre esperen per la caritat i ploren a les cues dels menjadors socials. Res a fer a la cua de l'atur, perdent el temps esperant propostes. Que no ho sents, ja es parla de revolució, és com un sospir. Els pobres ara s'alcen a cobrar el preu. Els pobres ara s'alcen pel que és seu. Que no ves que més et val anar tirant. Bé, t'han dit que més et val anar tirant. Ja és hora que les coses comencin a canviar. Ja es parla de revolució. Ja és hora que la roda comenci a girar. Farem la revolució i la tornarem a fer. Farem la revolució i la tornarem mentre esperen per la caritat. I ploren a les cues dels menjadors socials. Res a fer a la cua de l'atur, perdent el temps esperant propostes. Que no ho sents, ja es parla de revolució, és com un sospir. Ja és hora que la roda comenci a girar. Farem la revolució i la tornarem a fer. Farem la revolució i la tornarem
il·lusió i la tornarem a fer. És molt curiós perquè això que us parlava d'aquesta invasió d'algú que et ve de fora i de sobte bloqueja el que ets, fa desaparèixer el que ets. L'altre dia estava pensant, és com si que per entrar a la boca de l'amor o d'aquesta relació cal sortir de la boca del llop. Hi ha com molts intermediaris que ens han omplert un espai propi de coses que ens fan estar en constant lluita, en constant reacció, en constant odi, en constant ràbia, saps? De dir, saps? I tota aquesta energia, de sobte, estem allà. Això em va passar perquè jo soc super anticlerical, o sigui, la Iglesia és com algo que a mi m'ha afectat molt, pel col·le, pels internats o pel que sigui, és un tema que no puedo con ella, no? El tema de la jerarquia eclesiàstica, i era el que jo havia viscut i era la meva experiència. I de sobte un dia, iba jo a tirar mis bombes, no? Perquè tota la meva trajectòria musical doncs, també té una idea, una història personal que es va canalitzant a través de la música. I llavors doncs, va passar que un amic meu em va enviar un link i em va costar en un principi posar-m'hi, però finalment quan ho vaig veure vaig descobrir a una monja que esclar que tenia un discurs supercompromès, superclar, superdirecte, super... Bueno, és que em va trencar, és que esto què és? No, vull dir, com... Bueno, jo penso això, que em va trencar una mica unes cuirasses i unes coses que jo anava quasi de bulldozer, no? Jo anava a por ellos, no? I aquesta actitud de por ellos no és més que l'altra cara de la moneda d'estar vinculada a alguna cosa i gastant la teva energia amb una cosa que no és creativa, sinó que és... Vull dir que no dic que no fem accions que estiguin anant en contra de la injustícia, sinó que és que era ràbia de per si, o sigui, era estar ahí encima, no? Res, tot això us ho volia dir perquè em va passar el mateix amb el meu propi idioma, amb el català. O sigui, jo ja em passava que sempre havia cantat en anglès, que sempre escoltava tot tipus de música, però no tenia vinculació amb la meva pròpia història, ni tradició, ni patrimoni, ni res, perquè no ho sé, tot el que havia sentit i el que era de fora, i jo era això. Va passar que algú, quan jo tenia 22 anys o així, em va escoltar cantant un tema dels Pretenders, perquè m'agraden molt els Pretenders, i cantava el Brass in Pocket dels Pretenders, que és un tema... I em va escoltar això, i era un director de teatre, i em va proposar de fer una música tradicional jueva a la presentació d'uns premis literaris, i em va passar uns temes que cantaven unes iaies i amb una adaptació al català. I jo no havia cantat mai al català. I era com... que horror, i què és esto, no? Realment vaig haver de parir-me perquè vaig passar per una crisi brutal fins que, tararejant aquelles melodies, vaig trobar que no era la continuació de res, sinó que precisament perquè no tenia cap referent, era algú... Em vaig conèixer a través d'aquest repertori, musicalment parlant. Perquè musicalment no havia mamat res que tingués relació amb la meva pròpia cultura. I tot això per explicar-vos que aquesta cançó, que la vaig gravar ara fa poc, m'acompanya de tota la vida i és la que quasi bé em va ensenyar a cantar. Aquesta cançó que cantaré voldria demanar-vos que la cantéssiu amb mi i que després donguéssim pas. És ell? Bueno, doncs, te toca a ti, José. Donguéssim pas això, el que crec que és important, que és més important que res, que és l'educació. Vull dir que és algú que et dongui una base per anar construint-te com a persona i tenint criteri i dient això sí i això no, i tenir una actitud el més coherent possible. Llavors, aquesta cançó es diu L'arbret vol el camí i parla de la mare, del moment en el que la mare
ha de fer un pas enrere i deixar-te volar, diferenciar-se de tu per precisament que aprenguis amb els errors o amb el que sigui. No? Aquesta diferenciació que comença a través de la mare i que et dona aquest espai propi. Es diu l'Arbret vol el camí i té una tornada que estaria molt bé que hi entréssiu vosaltres quan entra la tornada. Hola, què tal? Arribeu tot just perfecte, Sí. Perquè estem a punt de prendre una tornada i així la fem tots junts. La tornada fa així, fa tantarirari, tantarirari, tantarirarirarirarira, tantarirari, tantarirari, tantarirarira. Tantarirari, tantarirari, tantarirarirarirarira, tantarirari, tantarirari, tantarirarira. Hi ha un arbret vora el camí, vinclat cap a terra. De l'arbret tots els ocells volen ben lluny, 3 al nord, 3 a l'orient, d'altres cap al sud, i l'arbret es queda sol, lliurat al mal temps. I a la mare jo li dic: ara no em turmentis, perquè mare tot d'un cop en ocell em torno. Vull pujar damunt l'arbret i vull bressolar-lo tot l'hivern i encara més amb una cançó. Tantarirari, tantarirari, tantarirarirarirarira, tantarirari, tantarirari, tantarirarira. I la mare diu al fill, mentre els ulls li ploren: ai, Déu meu, que et gelaràs estant damunt l'arbret. I a la mare jo li dic: els seus ulls preciosos, tant se val que vingui el fred. Vull tornar-me ocell. I la mare fent grans plors: pren, Déu meu, Senyor, pren això, aquest mocador, perquè no et refredis, les sabates són aquí, mal hivern arriba. Tapa't amb aquest llençol, no em facis patir. Tantarirari, tantarirari, tantarirarirarirarira, tantarirari, tantarirari, tantarirarira, hey, hey. Tantarirari, tantarirari, tantarirarirarirarira, tantarirari, tantarirari, tantarirarira. Pren també l'abric d'hivern. Has perdut el cap, potser vols ser un convidat entre els qui reposen, alça-la tot el pes. Massa, massa coses i la mare ja ha vestit el petit ocell. I amb tristesa miro els ulls de la meva mare. Son amor no m'ha deixat
en ocell tornar-me hi ha un arbret vora el camí vinclat cap a terra. De l'arbret tots els ocells volen ben lluny. Tantarirari, tantarirari, tantarirarirarirarira, tantarirari, tantarirari, tantarirarirai, hey, hey, tantarirari, tantarirari, tantarirarirarirarira, tantarirari, tantarirari, tantarirarira. Gràcies. Què toca? Moltes gràcies. Per tu. Bueno, jo lo del